Marc, tu saps què és ònfalos? No. Pues si a tu t'agrada la història, com no ho saps? Ònfalos. Jo Ònfalos? sé el que és un búfalo, però un ònfalo no. No, ònfalos és que a l'antiga Grècia hi havia la llegenda que deia que Zeus, per saber on era el centre del món, el Malic, va agafar dues àguiles i va dir pues tu surts des d'aquest punt i tu surts des de l'altre punt, oposat. En el lloc on es trobin les àguiles, aquell serà el lloc on posaria ònfalos i marcaria el centre de la Terra. I on es van trobar les àguiles? Pues a Delfos. A Delfos, on l'oracle? Sí. Vale. I on vols arribar amb aquesta d'això? Doncs ara t'ho ensenyo. Hola, què tal? Doncs sí, avui ens convertim en arquitectes a l'antiga Grècia i construirem el Tolos de Delfos, una construcció de columnes que estava situat dintre del santuari d'Atenea. Xum-xum! El Tolos. El Tolos és un joc que ha publicat Perro Loco, del David Bernal i l'artista del Xus, de 2 jugadors, de 15 a 25 minuts i a partir de 9 anys. Mira. I hem de dir que la producció és impecable, però això ja ho comentem després. Pues és que és molt maco, mira els brillis. Sí. I a més que queda superbé. Bueno, anem al lío, no? Sí, anem al lío. Vale, a la capsa trobarem instruccions, la fitxa del taulell, la fitxa de puntuació, la fitxa de la cantera, les fitxes de taller de cada jugador, les peces per fer les columnes del Tolos i unes fitxes que serveixen pel mode avançat, però que no les explicarem, us explicarem només el joc base. No afegeix un puntet més de complicació, però això ja us ho deixem per quan el jugueu com a mínim la primera partida en el mode normal. La preparació. Girarem la capsa i posarem el tauler de joc, que com veieu té doble cara. Una és pel mode avançat o ja que ja portem unes quantes partides darrere, i aquest és pel mode inicial. La fitxa de cantera, que on es posaran les diferents peces, blanques, negres i grises, que les blanques són del jugador blanc, les negres són del negre i les grises són neutres, que al final de la partida restaran punts. El tauler de puntuació, on es posaran una fitxa blanca i una fitxa negra per marcar les puntuacions dels dos jugadors. I després trobaríem els tallers, aquí el blanc i aquí el negre. I al taller començaríem cada jugador amb 2 fitxes del seu color. En el vostre torn teniu l'opció de fer 2 accions bàsiques. O recol·lecteu pedres de la cantera i us les porteu al vostre taller, o col·loqueu aquestes pedres que ja teniu al vostre taller aquí, a la zona de joc. Recol·lecció de pedres, com funciona? Doncs bé, veieu aquí en el vostre taller tindreu una xuleta de quantes pedres podeu agafar com a màxim amb una mateixa jugada. Important que necessiteu espai al vostre taller per guardar-les. Jo en aquest cas, per exemple, com sóc el blanc, tindria dret a agafar-ne 3 de blanques, però només tinc un espai lliure, per tant jo me'n quedaria una i aquestes 2 s'haurien de tornar a la cantera. El jugador negre, en el seu cas, pot agafar-ne 3 de negres, però li passa el mateix que a mi en aquest principi. De grises, amb 2 jugadors poden agafar-ne 2. I pedres del color del rival, en aquest cas ella pot agafar només una blanca a cada recol·lecció, o jo només puc agafar una negra a cada recol·lecció. Això teniu la xuleta aquí ben explicada, està molt ben fet. Llavors, la part xula és el joc de col·locació a sobre del taulell. Agafareu una fitxa del vostre taulell personal i el moureu a qualsevol d'aquestes localitzacions. Però, important, aquí ve la gràcia del joc, que és, depèn a quina zona el col·loqueu, us activarà una acció extra. Però, també important, només activareu l'acció extra si la fitxa que heu col·locat és del vostre color. És a dir, jo podria tenir una fitxa negra aquí, col·loco una fitxa negra aquí
pel que sigui, però no activo l'acció extra que m'està dient aquí, perquè és una fitxa del color del rival. O amb la fitxa grisa passaria igual. Jo només activaria les accions extra si fico una fitxa blanca. Val? I són opcionals. Si són opcionals, si les vols fer les fas, si no, no. Exacte. Quines són aquestes accions extras? Bé, teniu també una xuleta que és molt, molt clara. Per exemple, aquestes tres d'aquí dalt seria: us permet moure una fitxa negra, gris o blanca entre columnes. O sigui, la fitxa superior de qualsevol columna que sigui del color d'on heu col·locat la fitxa, la podeu agafar de qualsevol columna i moure-la a una altra columna. En canvi, les que n'hi ha aquí baix, podeu agafar qualsevol color, és indiferent, i us permet l'acció de, per exemple, si fiqués aquesta fitxa aquí, jo podria agafar i ficar una fitxa del meu taller a qualsevol columna. O sigui, seria com col·locar dues fitxes d'una tirada. També podria, si col·loqués aquí, el que podria fer és robar-li una fitxa al contrincant del seu taller i col·locar-lo al meu. Una altra acció seria passar una fitxa, la que jo volgués de la cantera, directament al meu taller. Només una. I l'última acció seria agafar una fitxa que ja estigui col·locada en qualsevol de les columnes i descartar-la i tornar-la a la cantera. L'objectiu del Tolos és fer la màxima puntuació possible. Com es fa aquesta puntuació? Doncs a través de les majories de les columnes. Es miraran les columnes i es puntuaran on hi hagi majoria del nostre color. Llavors, les nostres fitxes valdran un punt. Les del rival valdran 3 punts. I les neutres, les grises, ens restaran 2 punts a la puntuació final. Llavors anirem columna per columna a veure qui té majories i sumant i restant en funció de les fitxes que hi hagi a dintre de la columna. Llavors, si hi ha empat, no... Si hi ha empat i no es puntua. Heu d'anar molt de compte amb el tema de les grises perquè pot ser que guanyeu una columna i la puntueu negativament. Per exemple, el que ens ha passat a la partida que hem fet inicial, ella una columna l'ha puntuat amb -4 i evidentment ha perdut la partida per culpa d'aquella columna. Què t'ha semblat el Tolos? Pues jo et diria que és dels imprescindibles per 2 jugadors. A veure, la cosa bona del Tolos és que és un joc abstracte i li podien haver posat qualsevol temàtica, però la temàtica de les columnes i l'antiga Grècia funciona moltíssim. Sí, perquè tu quan penses en l'arquitectura de l'antiga Grècia, doncs una de les coses que penses són els tipus de columnes. És que agafar els motius grecs és que ha fet que sigui una cosa espectacular. Tota l'art, mira... I si a sobre ho sumes amb un bon art, que en aquest cas el nivell de producció està molt aconseguit, és preciós, a la mateixa capsa... Que la capsa sigui part del joc, la veritat és un treball de producció espectacular, com el brilli-brilli que diu el Marc, que és a l'ubi, està quadrat i fa l'efecte i fa aquest efecte tan maco, doncs ajuda a que un bon joc cridi l'atenció i no passi desapercebut a l'estanteria de les botigues i de casa. No, i a qualsevol, al dau, veies la gent jugant-hi i te quedaves embobat i dius, però que maco, és que maco, és que jo vull jugar això, és que el vull, lo quiero. El necessito a la meva vida. És necessari. I a sobre el proves i dius, és que jocs per 2 que funcionin tan bé i tinguin tant de pique, perquè a més és que et piques, perquè estàs allà i dius, i ara li estic guanyant, doncs sí, ara m'acabes de putejar, doncs ara toma, t'inflaré aquesta columna grises. I et sumaràs Home, començaré a tirar-te punts negatius allà. Ara què? Clar, la qüestió és que potser tu ja tens la columna perfecta per puntuar al màxim de punts i ve l'altre i dius, pues no, ara et poso 2 grises i ja fas puntuació negativa. Es tracta de trobar també l'equilibri entre les nostres fitxes per aconseguir la majoria, les fitxes del rival, que són les que més puntuen, i les negatives, doncs si les podem evitar, doncs molt millor, perquè
Doncs això, el Tolos. I a sobre veiem el mode avançat, que dona un plus... Un puntet més que quan el provem pues ja us comentarem per Twitter o Instagram, que per això ens haureu de seguir i serà una mini continuació d'aquest vídeo. Podeu deixar els comentaris si us ha agradat el Tolos i si coneixeu més jocs ambientats en l'antiga Grècia, que segur que n'hi ha una pila i potser algun us haurem ensenyat o encara no. Això ho veureu ja quan fem directes o quan fem un nou vídeo. En Twitch i YouTube? A Twitch i YouTube. I si voleu el Tolos o altres jocs de taula, com sempre us podeu trobar a la botiga de Mono de Juegos, on teniu un 5% de descompte amb el codi Ayason. I crec que... Anem a consultar l'oracle. Anem a consultar l'oracle de Delfos. Adeu!